trobat, que sí, si us plau, que ens aclareixi ben bé amb el suposat que per dir un partit, Convergència tingués 70 diputats i Solidaritat en tingués els que faiguin falta per arribar, bueno, 70 ja en té prou, 60 i Solidaritat 15, i volgués un pacte per entrar a la presidència, en aquest cas seria Convergència, Solidaritat li donaria la presidència a Convergència, sense tenir lligat els dos punts electorals nostres o... Si són 70, si són 70 ja no n'hi ha més a parlar. És a dir, a veure, per dir les diverses hipòtesis, per dir les hipòtesis que poden passar aquí. Imaginem-nos que es forma un govern de CiU, en exclusiva, perquè té el número de diputats necessari, per exemple 70, o el número de diputats que s'apropa tant, encara que no sigui majoria absoluta, que són 68, que li permet fer un govern solitari. Bé, nosaltres no votarem una investidura d'un partit que no sigui per a fer l'independència. Per tant, si no hi ha un compromís clar, directe, i si és un compromís clar i directe per a l'independència, llavors exigirem entrar a la hora per a fer l'independència i per vigilar que això és el que efectivament es fa. La primera qüestió és que de cap manera, cap mena de vot per a que pugui anar ni el Partit Socialista ni el Partit Popular. La segona és, en el cas que estem parlant de CiU, que és el previsible, tal com a les enquestes, què faríem? En el cas que hi hagi un compromís fiable, comprovat, escrit, signat, declarat, és a dir, no sé, podria continuar amb paraules, en aquelles que això sigui de debò. Llavors, entrar en el govern per a, des d'allà, declarar la independència, organitzar un referèndum d'independència, fer tota la tasca internacional que això implica i constituir un estat català independent. Si això no és així, i per tant el que es pretén és exclusivament un suport, doncs no ho farem. No ho farem. I això pot arribar a una última fase. No ho donarem i per tant s'haurà d'anar a, doncs llavors que sigui, obtingui els vots del PP o els vots del Partit Socialista. Això ja és cosa de... ja farà, però llavors hi ha una foto. I jo el que prevec és que faran això per a que torni. En el cas que això pot haver també, perquè tot això són combinacions numèriques, en el cas que hi hagi una combinació numèrica que faci que, a veure, tal com són les regles del Parlament de Catalunya, si no m'equivoco ara, n'hi ha una primera, segona, tercera votació en la qual es requereix majoria absoluta. I després ja n'hi ha una quarta, és així, no? O una tercera, no recordo bé, en la qual és prou la majoria simple. És a dir, que aquells que voten sí, superin aquells que votin no. En el cas que això no s'obstingui i per tant no hi hagi ningú que tingui més vots sí que vots no, és quan s'han de convocar noves eleccions. Si fos aquesta possibilitat, és a dir, aquella en la qual l'opció és un govern sí o convocatòria d'eleccions, llavors aquesta decisió la sotmetria la decisió dels propis adherits. Perquè llavors el que estem parlant és que es dissol el Parlament de Catalunya i dos mesos més tard hi ha noves eleccions. Perquè cap partit està en condicions de tenir majoria relativa a efectes de formar govern. I evidentment la campanya que farem no serà en termes de Mas o Montilla, serà ni Mas ni Montilla, independència. I segona, també per seguir, aquell govern que es formi, en qualsevol dels casos, el que farem serà, evidentment, estar permanentment marcant el fet del caràcter fictici que té com a govern i del caràcter fictici que té com a Parlament perquè no té competències sobre res. Per tant, també quan ens diuen, no, i què faran en el cas que sigui dir, no sé, sobre la MAT? El que diré sobre la MAT és que la MAT no depèn del govern de Catalunya ni del Parlament de Catalunya i que la MAT es fa en el cas que el govern espanyol decideixi fer la MAT. Punt i final. És a dir, no entrarem en aquells debats que són debats de donar l'apariència que aquí existeixen uns poders que no existeixen. Perquè el trasbassament de l'Ebre es farà, ho dic aquí, però no és un tema que afecta d'una manera directa, el trasbassament de l'Ebre es farà en el cas que el govern espanyol decideixi que fa trasbassament. Si el govern espanyol vol que hi hagi trasbassament, hi ha trasbassament. I si vol que no hi hagi trasbassament, no hi ha trasbassament. Igual que la mar, igual que les autopistes, igual que els cementiris nuclears, igual que les reformes laborals, igual que les pensions, igual que els impostos, igual que
el 95%, o jo diria inclús més, del que efectivament afecta a la vida diària dels ciutadans. Per tant, nosaltres el que faríem seria denunciar permanentment que el rei va despullat i que aquestes declaracions dels governs de la Generalitat són declaracions fictícies. Perquè tot allò que diuen que fan, no ho fan. I no ho fan perquè no ho poden fer, perquè no tenen cap capacitat de decidir. No sé si amb això he contestat suficientment clar. Crec que sí. Crec que sí. I sobretot aquesta última. És a dir, perquè clar, la decisió de dir com que no hi ha, imaginem-nos que, no sé, que si ho té 50, per dir-ho, i que els que voten que no són 52. I nosaltres estem allà al mig. Hem de donar els vots simplement perquè no hi hagi eleccions? O anem a unes noves eleccions? Decidiu-ho. Decidiu-ho. Si no és un problema democràtic, què vol dir això? Jo vol dir que les decisions capitals, evidentment, de dia a dia, no es tracta de sotmetre-ho. També ho intentarem, eh? Nosaltres també intentarem, per internet, evidentment, el fet que hi hagi el pronunciament per part dels adherits, d'anar-s'hi, o sigui, això es fa al Canadà, es fa a Noruega, es fa als països nòrdics, es fa a Austràlia. No s'ha d'inventar res per fer aquestes coses. Que hi hagi el pronunciament sobre les qüestions que s'hi van plantejant. Però aquelles que són d'importància capdalt, com seria aquesta, que l'opció és o donar els vots a canvi de res, perquè si no val, independència de cap de les maneres, o noves eleccions. Aquesta, per exemple, jo ara, ahir precisament ho parlàvem, va ser l'argument que en el seu moment va fer Esquerra l'any 80, per investir el govern Pujol amb UCD. Que era dir, home, la primera vegada que resulta que efectivament hi ha eleccions al Parlament de Catalunya, s'ha restablit la Generalitat, comença un procés d'autonomia, 1980, no podem començar amb una dissolució del Parlament i convocar noves eleccions al cap de dos mesos. Per tant, donem els vots. No entrem en el govern, entrem mínimament, però donem els vots a efectes de que comenci a rutllar i comenci a constituir-se l'autonomia. Això era 1980, estem en el 2010, han passat 30 anys. I com que ha passat 30 anys ja no existeix aquesta. En aquell moment, jo crec que sí que, bueno, no ho sé, perquè són fa 30 anys. És difícil pensar quin era l'escenari que en aquell moment es tenia. Tots també estaven d'una manera diferent, edats diferents, situacions diferents, entre ells l'amenaça militar permanent del cop d'estat, que definitivament es va produir un any més tard. Doncs, en aquelles circumstàncies és quan l'opció que va prendre Esquerra va ser, amb UCD, donar suport a una investidura per a evitar unes eleccions avançades. Quan, per no repetir les eleccions del Parlament de Catalunya, dos mesos després de que s'haguessin fet per primera vegada després de 40 anys de dictadura. Però ara ja han passat 30 anys. Tot i així, no deixa de ser una decisió molt difícil. I aquesta decisió molt difícil solament es pot prendre sobre la base de tenir legitimitat. I la legitimitat la donen els vots i la donen els ciutadans i la donen els adherits. Evidentment no faríem un referèndum a tota Catalunya, per falta de mitjans, exclusivament. Però sí que poden fer-hi contra els adherits. I per tant que els adherits diguin en aquestes circumstàncies, que són els bloques, que donem el vot sense més perquè hi hagi un govern de ciu, o que no el donem i llavors tenim unes eleccions avançades. Jo sí, dit ara, i evidentment això són decisions col·lectives, però dit ara, en aquest moment, si fos així, jo votaria la segona, per això són els anys. Però crec que no és una decisió que correspongui prendre ni a una persona, ni a un grup de 5 persones o de 7 persones per delegació. Un cop ja es formi una comissió política nacional, en la qual estaran representants territorials de cada una de les vegueries. Aquí quan parlem de vegueries, però estem parlant de vegueries per nomenar-les així. Per nomenar-les així vol dir perquè és el nom. Perquè no seran... Primer, no són les vegueries de la Generalitat, perquè les vegueries de la Generalitat no existeixen. Són les quatre.